Bones. Primer de tot, deixo uns minutets perquè la gent es vagi afegint al directe. Us explico. Avui començarem amb la tirada de connexions de Sant Jordi, que inclouran 2 per Instagram, on presentarem el llibre de Necessitem camarades avui, i demà parlarem del de l'esquerra contra la Unió Europea. Sobretot avui i demà en tenim aquestes dues i després el dijous farem una connexió per YouTube intentant simular una mica una taula rodona on parlarem amb la gent de Cultura 21 i ens parlaran una mica sobre la importància de la cultura, no? com a eina de lluita i com a element revolucionari del nostre dia a dia i més encara en aquest context. Bàsicament connectarem amb la Clàudia avui, que ens parlarà una mica sobre el de Necessitem camarades, farem una mica de repàs del llibre i tal, i qualsevol pregunta que tingueu al respecte que no li faci jo, que segur que n'hi ha més d'una, la podeu apuntar per aquí pel directe, que nosaltres n'estem prenent nota i potser la faig pel mig o potser la faig al final, no ho sé, depèn com quadri, però la farem. I això, bàsicament, esperem que us agradi i vaig a veure si ja està connectada per fer el directe, que crec que sí. Aviam. Un momentet. Ui! Un momentet. Que apanyem el tema tècnic. Portàvem una tirada massa llarga sense cap mena de fall. Perdoneu, que a més no sé escriure. Ara som-hi. Hola. Hola. Què tal? No sé si et vols presentar primer de tot i dir qui ets i 4 coses. Vale, em sentiu bé? Que no he fet mai això. Sí, Sí? jo Vale. et sento bé, jo crec que amb auriculars es sentirà bé. Qualsevol cosa, la gent que ho digui, que faci el favor. Vale. Doncs bona tarda a totes. Soc la Clàudia, soc militant d'Endavant i també fa temps que milito al Moviment per l'Habitatge, concretament al grup d'habitatge de Sants. En primer lloc, volia dir que quan em van proposar si volia fer aquesta presentació, no, d'aquest llibre, Necessitem camarades aquí a l'esquerda, doncs vaig sentir com una barreja d'il·lusió i de dubte o d'inseguretat, no, també. Perquè, per una banda, em feia il·lusió perquè m'agrada molt poder participar d'aquesta iniciativa que heu tingut les companyes de RAN, no? Que penso que és molt encertada i que és absolutament imprescindible justament en aquests temps estranys que ens ha tocat viure, no? Perquè hi posa una mica de llum i perquè fa una aposta molt clara, no? Per la formació i pel debat i penso que tant una cosa com l'altra són tasques molt, molt necessàries, no? Per poder seguir avançant en aquesta tasca que ens hem proposat, no? de fer la revolució això, sentia molta il·lusió de poder participar, encara que sigui una miqueta d'aquesta experiència, però per altra banda també em sentia insegura perquè no acabava de tenir clar que fos la persona adequada per poder parlar d'això, no? Jo no soc cap experta ni cap acadèmica ni algú que hagi estudiat suficientment sobre la qüestió com per poder afrontar aquesta demanda, no? No em sentia del tot legitimada, però finalment he acceptat fer-ho una mica perquè sento la responsabilitat de fer-ho i perquè penso que és una oportunitat aprofitar aquest llibre com una excusa, no? Com una excusa per posar sobre la taula o per obrir el debat sobre una qüestió
a la que fa molt de temps que col·lectivament li donem voltes, no? I penso que parlar avui aquí doncs, és una oportunitat per compartir amb tota la gent que us heu connectat o que us connectareu en aquest directe sobre totes aquestes qüestions i aquests interrogants i aquestes preguntes que penso doncs, que són molt centrals i necessàries que ens fem com a persones militants o que volem ser militants. No? Així doncs, bueno, finalment vaig decidir acceptar i això. I espero doncs, poder aportar un punt de partida d'aquest debat que espero poder seguir tenint i que penso que hem de seguir tenint i que espero també que pugui ser en directe, no? I que ho puguem fer després del confinament mirant-nos a la cara, no? I seguir donant-li voltes perquè, bueno, doncs perquè ser militants o ser camarades, com explica aquest llibre, doncs és una tasca que no s'acaba mai, no? Que a ser militant no s'hi arriba i ja està, sinó que és un procés constant i en construcció permanent i és un procés que també és col·lectiu, no? Sí. De fet, qui millor, bueno, jo trobo que qui millor que tu, no?, per potser parlar-nos una mica sobre el tema, sobretot també per tot o sigui, per la teva participació en el moviment per l'habitatge, que ha revolucionat, no?, tot el que enteníem per camarada i a qui enteníem per camarada i com ens hi relacionàvem. Jo crec que és molt rellevant i que ens empodera fer uns 5 cèntims que poden ser molt interessants i que ens poden ajudar molt. Si ens vols fer una mica unes 4 pinzellades de què parla el llibre i de què va? Per la gent que no l'hagi llegit més que res i estigui pensant-s'ho. Bueno, aquest llibre, o sigui, com deia abans, doncs, reflexiona sobre aquestes qüestions de què vol dir relacionar-nos entre nosaltres com a militants i també relacionar-nos entre nosaltres, però també amb aquest món que ens envolta, no? I que si volem canviar-lo, si volem caminar cap a una societat socialista, feminista, diguem-li com vulguem, doncs que hem d'atendre, no? aquesta manera que tenim de pensar, de fer, de relacionar-nos, i aquest llibre parla d'això, no? Parla de fer possible, a través de les relacions entre camarades, entre persones que es consideren en el mateix bàndol de la lluita, doncs de fer possible en el present aquest món que volem, que desitgem, no? Fer possible el comunisme en el present. I hi ha una qüestió que es va repetint tota l'estona en el llibre i és que diu que la camaraderia és alhora, és al mateix moment, una negació i una afirmació. No? És una negació perquè nega, nega o odia o rebutja els determinants de la societat que ens imposa, no? dels determinants que ens imposa el sistema capitalista, patriarcal, racista, i aquests valors que ens imposa la moral burgesa i que tenim tan integrats a nosaltres mateixes també. I alhora és una afirmació pràctica del model de vida que volem construir. No? És una aplicació en el present d'aquest futur que anhelem i, per tant, aquesta relació ens allibera de tots aquests determinants. I ella diu que ho il·lustra d'una manera que per mi és molt bonica, no? Que diu que la camaraderia és el nivell zero del comunisme. No? El nivell zero perquè és el principi, no? Perquè dona pas o s'obre pas o és una possibilitat de fer en el present, ara, allò que desitgem per la societat. No? I és com anivella la relació... O sigui, ella no nega que existeixen unes relacions d'opressió, seria absurd negar que existeix l'opressió, que existeix l'explotació en aquest sistema, però fa possible que en la relació de camaraderia aquestes opressions s'anul·lin, no? D'alguna forma, perquè, o sigui, que ens tractem com a iguals perquè desitgem la societat igualitària. No sé si s'entén. I això, i que la camaraderia és una forma de relacionar-nos que s'escapa i que vol destruir tot allò imposat i allò tan integrat que tenim en el nostre caràcter, a la nostra personalitat, a la nostra forma de fer i de pensar, que allò que també tenim nosaltres perquè així ho hem après, no? D'aquest sistema capitalista. I jo crec que el propi títol és un clam, no? Aquest necessitem camarades és una forma de dir que no podem canviar el món si no ens canviem primer nosaltres mateixes i la forma que tenim de relacionar-nos. I hi ha una... O sigui, el Mao deia en un text que es diu Contra el liberalisme, que diu que no podem deixar el socialisme per la resta i, en canvi, quedar-nos per nosaltres
el liberalisme, no? És a dir, com que no podem parlar o sí, anar proclamant diferents ideals comunistes i després en el nostre dia no comportar-nos d'una forma que encarni aquests valors del socialisme que prediquem, no? I per tant, és un clam de mirar-nos a nosaltres mateixes i de canviar tots aquests aspectes de la personalitat que ens són imposats. I a més, no ho hem de fer com una qüestió individual, no? Que molts cops el propi capitalisme també insisteix en aquesta individualitat o fins i tot hi ha com aquesta búsqueda de canviar-se un mateix, però des d'una lògica molt individualista, sinó que no ho podem fer com individus aïllats, no? Ho hem de fer col·lectivament amb les nostres companyes, amb les que compartim organització, amb les que compartim bàndol, no? Amb les que compartim una ideologia. I només a partir d'aquí, d'aquest marc ideològic comú, doncs podrem avançar i guanyar, que al final és el nostre objectiu, no? Sí. De fet, així venut, no? Qui t'ho negaria? Però realment, a l'hora de la veritat, inclús en espais de militància que m'he trobat jo i que segur que s'hi ha trobat tothom, l'ús de la paraula camarada no està tan integrat o no està tan normalitzat potser com voldríem o com podríem imaginar potser des de la desconeixença, no? Llavors, què té el terme aquest que faci que sentim un rebuig cap a la paraula i cap a tot el que pot arribar a implicar, que sobre el paper la seva finalitat està molt bé, és el que ha de ser, no? Crec jo, però també tot el que implica pot arribar a suposar una mica una barrera o un rebuig. Sí, jo crec que hi ha diferents qüestions, no? I que ella també ho exposa molt bé. I és que, per una banda, crec que camarada ens sona, no? Perquè sí que hi ha com certs sectors que rebutgen aquesta paraula, però jo crec que també nosaltres mateixes també ens costa, no? Perquè és una paraula que ens sona com antiga, no? Com anacrònica, com estranya i que ens genera sensacions, com tu deies, no? Contradictòries. I crec que, per una banda, és perquè s'hi associa com una idea de partit, no? Com, per una banda, la idea de partit, no? Com una cosa, per una banda, com que el partit a vegades l'associem molt directament a la lògica parlamentària, no? Com això per una banda. I d'altra banda, també com aquesta idea de partit com una cosa autoritària, no? I també anacrònica o del passat, no? I també hi ha com associada la idea de disciplina o de verticalitat i totes són unes qüestions que ens generen rebuig perquè en realitat el que fan és que qüestionen com l'individu, no? Hi ha com una idea de que la disciplina, la verticalitat o el propi partit limiten la llibertat individual i vivim en un món en el que el més important, el que es posa com a prioritari, el que preval per sobre de tot és l'individu, la individualitat, no? I la independència, no? O sigui, ens volem i ens pensem com a individus independents, no? I per tant, aquest rebuig ella diu que és un símptoma del propi sistema, no? De la nostra pròpia forma de pensar. I, d'altra banda, crec que també hi ha com una idea que rebutgem o que fins i tot a vegades ens fa vergonya, no? Que és la idea, per exemple, de la revolució, no? O sigui, nosaltres no creiem en la possibilitat de la revolució, no? I, de fet, això, sembla que no puguem reconèixer que volem fer la revolució perquè és utòpica, no? I fins i tot sembla com infantil o ens fa vergonya dir-nos revolucionàries, no? Jo crec que fins i tot algun cop, crec que és algo bastant estès i que fins i tot m'hi puc haver reconegut, no? I això, i ella parla d'uns temes, per exemple, diu que hi ha rebuig a la paraula camarada perquè hi ha la sospita que aquest genèric, que aquest concepte camarada, únicament parli de senyors blancs, no? De l'home blanc, que la figura de camarada és de per si masculina. I clar, per què ens genera aquesta imatge, no? Per què ens imaginem, quan ens imaginem els camarades, únicament ens imaginem homes blancs, si en realitat la història ens ha deixat ple de referents i d'exemples de dones camarades o fins i tot nosaltres mateixes tenim companyes a qui considerem camarades, però en canvi quan hi ha com aquest rebuig perquè ens imaginem que el camarada en si és com aquesta encarnació de l'home blanc, no? I això és perquè en la que ens han educat ens fa creure que la norma, que la categoria genèrica, que la categoria
del neutre, que la categoria homogènia és el gènere masculí, no? Quan en veritat el que fa camarada, com deia al principi, és que tot i que no nega l'opressió, les diferències o les diferències que hi ha, no? En aquest cas doncs, la dominació dels homes, el que fa la paraula camarada o la categoria camarada és igualar, no? Som camarades, tots som iguals. Aquesta és la voluntat del camarada, no? És un instrument per abolir i combatre aquests privilegis i també la dominació masculina, no? O dels homes. I això no vol dir que no existeixi aquesta dominació, però el que tenim com a camarades sí que, en el que tenim a la nostra relació de camarades sí que no existeix o no hauria d'existir. No? I finalment crec que ja... Digues. No, digues, tira milles. Està bé. No, que crec que també hi ha com una altra cosa que ens fa com rebutjar la idea, que és perquè hi ha com aquesta manera de fer política com des de l'individu, no? Perquè s'ha instaurat una forma de fer política que no s'entrega a la col·lectivitat, no? Que és aquesta figura que parla ella de l'aliat, no? Que, bueno, o sigui, ella fa una crítica molt forta a la figura de l'aliat i de fet, hi dedica un capítol sencer i, bueno, de fet, és un dels capítols que sí que us recomano que us llegiu tot el llibre, però concretament el capítol aquest està penjat a Catarsi, que van publicar un parell d'articles, o sigui, un parell de capítols que formen part d'aquest llibre, estan publicats, i un d'ells és aquest que parla de la forma de fer política de l'aliat, no? Que és la que respon, o sigui, que ella diferencia l'aliat del camarada perquè la figura de l'aliat no respon a uns interessos col·lectius, sinó que respon a uns interessos individuals, no? I ho fa com s'implica en la lluita, però no s'hi volca, no? Ho fa com ella diu des de la solidaritat amb els oprimits, no? Però sense formar part realment de la lluita i sense... Sí, com que simplement s'allunya d'alguna forma o no està com vinculada o no fa atenció a el que comporta triar un bàndol, no? No hi ha un posicionament complet, diguéssim. Ni busca tampoc la imatge, entenc aquesta que deies, de dins de la camaraderia tots som iguals, no? Per molt que tinguis les teves qüestions particulars, des d'una base d'entendre'ns tots com a iguals i com a companys de bàndol i companys de lluita, no? De fet, en base a tot això que deies, avui en dia es dona un gran debat al voltant de la camaraderia i de tota aquesta qüestió. A què creus que es deu tot aquest debat? Bueno, jo penso que crec que tornem a tenir presents aquests debats, no? D'assolir utopies revolucionàries o de plantejar-nos què vol dir ser camarada o què vol dir ser militants, bàsicament per una qüestió de necessitat, no? Com diu el propi llibre. Vull dir, jo crec com que és una necessitat que no és concretament únicament d'aquests temps, però que crec que justament es fa molt més evident just ara, no? En aquestes condicions en les que ens trobem, no? I això, i que, crec que és una necessitat perquè moltes sabem que volem ser militants, però no sabem o no ens hem dit suficient o no hem parat prou atenció en què implica el fet de ser-ho, no? Quin és el grau de profunditat i de compromís que estem disposades a assumir, no? Quina és la relació que volem tenir amb les nostres companyes de militància, fins a on estem disposades a arribar, no? I jo crec que, com deia, no? Amb aquests temps que corren, no? Que no estan fent més que evidenciar totes les mancances que tenim, no? Com a societat, però també com a organitzacions polítiques, es fa com molt més evident que mai que necessitem un suport, no? Una guia, un aixopluc, algú amb qui comptar i un horitzó polític comú, no? I crec que aquesta necessitat té dues respostes. Per una banda, un partit, no? Que podem parlar més endavant, i d'altra banda, aquesta relació de camaraderia, no? I això, com que penso que com a organitzacions polítiques ens hem fixat molt o hem identificat quins són els problemes o quin és el problema de la societat, no? De quina forma està organitzada aquesta societat que genera tanta desigualtat i que ha demostrat ser un fracàs estrepitós, no? Per respondre a les necessitats de la gent i per donar resposta a tot això. Però, en canvi, no ens hem fixat, o sigui, hem identificat aquest enemic
exterior, però no hem dedicat prou temps a fixar-nos en què de tot això també forma part de nosaltres, no? I crec que no hem acabat d'encertar en la resposta política perquè hem mirat massa cap enfora, que s'ha de fer i s'ha de fer una anàlisi i s'han de veure quines són les característiques que condicionen, no sé, que determinen aquest sistema, aquesta forma de relacionar-nos, però crec que és més important o en tot cas és absolutament imprescindible que també reconeixem que nosaltres mateixes també formem part d'això, no? Que som esclaves també d'aquest sistema i que portem aquests valors d'aquesta moral burgesa la portem a dins, no? I que hem de construir i que hem de treballar per construir col·lectivament el que ella diu la camaraderia, i nosaltres hem parlat o hem fet servir algunes vegades la qüestió de l'ètica revolucionària o de la personalitat militant, no? I hem de fer esforços col·lectivament per canviar aquests aspectes de la nostra personalitat que ens són imposats i ho hem de fer, aquest camí cap a construir aquesta ètica o aquesta forma de relacionar-nos o aquesta personalitat militant, ho hem de fer de forma col·lectiva, no? De fet, moltes organitzacions o entitats, precisament just dins de l'Esquerra Indepe, ja existeix el debat i és un debat candent, no? El concepte o la qüestió del camarada en relació a l'ètica o a la disciplina militant, inclús el partit o el sentit de col·lectivitat dins de les organitzacions i també de cara en fora. Quin creus que és el paper de les organitzacions de l'esquerra independentista i no? O sigui, en aquest cas dic l'esquerra independentista és el que tinc a mà i el que tu també tens a mà, entenc, però quin paper té les organitzacions on participem, tant de les organitzacions cap als militants com dels militants cap a l'organització? Sí, o sigui, jo crec que ella parla, no, de que el partit o l'organització col·lectiva és el cos que permet aquesta relació entre camarades, no? I, com deia, és això, davant de totes aquestes injustícies, no, que hem enumerat o de tot aquest present tan incert que tenim, necessitem saber que no estem soles davant d'aquesta tasca tan complicada que tenim, no? Que tenim companyes a la vora que ens ajudem entre nosaltres a no defallir, no? I que tenim aquesta responsabilitat no l'assumim sola, sinó que és una tasca que fem compartir amb les nostres companyes i que alhora aquestes companyes ens ajudaran a ser millors a nosaltres, no? I jo crec que això, vivim en un món que està ple d'incertesa i de desconfiança i tenim por tota l'estona, no? De fracassar, de discrepar, de posicionar-nos. No confiem, tenim por de renunciar i és com un altre cop la negació i l'afirmació aquesta. O sigui, com que per una banda no tenim por d'acabar-nos de llançar a la piscina perquè imaginem, o sigui, tenim la certesa de que volem renunciar a aquesta forma de fer que ens és imposada i tot això, però alhora no acabem d'atrevir-nos a fer el pas perquè allò cap a lo que anem se'ns presenta com un abisme, no? No acabem d'animar-nos a llançar-nos a la piscina completament perquè no sabem si hi haurà algú allà, no? I per tant no ens atrevim a deixar les nostres vides normals, no? Les nostres aspiracions, aquest desig imposat i real de ser algú, no? Que ens imposa el sistema perquè cap a allò que anem no és segur, no és cert, no hi confiem suficient, no? Ens hem tragat absolutament que la revolució no és possible i que és insensat pensar que sí, no? Això, la falta de confiança jo crec que pot trobar una resposta que és l'organització. I justament que abans comentaves, no, el vincle amb la lluita per l'habitatge, a mi una cosa que m'ha fet pensar en aquest vincle entre una cosa i l'altra és que ella explica la història descriu com Platonov, que escriu una novel·la que es diu Chevengur o alguna cosa així, i que parla de que els camarades són
o sigui, ella parla com d'una gran massa d'indigents i que entre ells es consideren camarades perquè només es tenen els uns als altres. I això m'ha fet pensar molt amb el que nosaltres hem experimentat o hem viscut a la lluita per l'habitatge, perquè fa referència a això dels que no tenen propietats, no? O els desposseïts, i els que no tenen res a perdre. No? I jo realment he viscut en la pròpia pell el sentiment de ser companya absoluta de les meves companyes en la lluita per l'habitatge, perquè quan davant que no tenir res a perdre, doncs ho dones tot i ho comparteixes fins al final, no? Fins al final amb les teves companyes, amb els teus camarades. No? I crec que la lluita per l'habitatge, entre altres coses, ha contribuït doncs, a recuperar aquesta esperança de fer possible en el present la societat imaginada o desitjada. No? I ja sé. Després, així com una mica més concretament del que proposa el llibre o del que parla la Jodi Dean, que ella fa com una proposta de camarada, no? Planteja unes certes tesis que més o menys jo crec que ja s'ha explicat prou bé, però dins d'això també planteja uns certs límits, uns certs perills, no? Que té tota la proposta del camarada que també ens podem trobar en la realitat. Quins límits, o sigui, aquests límits i aquests perills ens podries explicar més o menys del que parla i com ens els desenvolupa? O no? Sí, bueno, o sigui, no sé, jo crec que això, no? Que, o sigui, els límits una mica seria com la qüestió aquesta de no, que comentava ara, doncs, potser de no saber aplicar en la nostra quotidianitat tot allò que no? Com no estar disposades a aplicar a la nostra vida tot allò del que parlem, no? I la dificultat també de comprometre'ns a tenir doncs aquesta lluita col·lectiva. No ho sé, seria... I jo crec que, bueno, potser ja ho he dit una mica abans, no? Però que el partit el que fa, o l'organització col·lectiva, el que fa és posar com aquests mecanismes per regular o per facilitar, diguéssim, que aquesta relació de camaraderia sigui possible, no? O sigui, Sí, o sigui, t'expliques. Vale. No, t'expliques perfectament. De fet, dins d'aquests límits, o sigui, dins d'aquests límits, per dir-ho així, entre cometes, també parla del partit, no? I parla del perill que té que es facin distincions de qui és camarada o qui no és camarada, del plan, quan decideixo jo que algú és camarada o no és camarada, quan no tens un partit com per guiar-te, entre cometes, en aquesta diferenciació de a qui considero i a qui no, si no tinc un partit per dir, vale, el que estigui o no estigui al partit serà o no serà camarada meu. M'estic explicant o fatal? No, sí, bueno, és que no, crec que t'entenc, o sigui, bueno, és que tot el rato com que anem donant voltes com sobre el mateix, però crec que sí, que el partit és com, ella diu, no? El partit és el cos i el que permet com que dona els instruments, no? per relacionar-nos de... O sigui, com que posa, per una banda, un partit, molts cops pensem que un partit ha de donar simplement un marc ideològic o un programa, fins i tot, però jo crec, per això, com que també hi ha la qüestió de l'ètica, no? Vull dir, com que aquest marc ideològic ens permet o ens dona com l'instrument per poder-nos emancipar d'aquest sistema en el que hem estat educades, no? I sí, i ens dona les eines, no? per caminar cap a aquest horitzó comú. Sí. Tu creus que creus que seria possible la idea de camarada i la concepció com la tenim ara mateix o com la planteja la Jodi Dean com a mínim sense l'existència d'aquest partit? Que ara mateix és una mica així, però sense l'existència d'un partit com a tal. Jo crec que l'existència d'un partit no és suficient, però tampoc, o sigui, però sí que és necessària, no? Vull dir que no sabria dir ben bé què va primer, si una cosa o una altra, però sí crec que el partit únicament no és suficient si no hi ha una voluntat d'exercir la camaraderia o d'exercir en el present aquesta ideologia o aquesta
societat que anhelem, que desitgem, cap a la que caminem. I, per tant, si no hi ha com aquesta voluntat d'aplicar pràcticament tot allò que desitgem, no és suficient. El partit únicament és un cos, com un instrument buit, no? D'alguna forma, però sí que posa com aquest marc o pla i al final és com una obertura, no? També ella parla com d'aquesta qüestió de la diferència entre amic o camarada, no? Jo crec que com que la camaraderia això explica, no? Que va més enllà de relacions de fraternitat o d'amistat, perquè jo crec que el partit facilita o possibilita que es puguin donar aquestes relacions, però no és únicament el partit, no? Però no sé si m'he explicat. No, sí. Bueno, jo ho he entès perfectament, però jo també m'he llegit el llibre. No sé la gent si m'haurà seguit igual. No, sí, estic completament d'acord, no? Vull dir, una cosa sense l'altra potser pot ser, però mai serà del tot el que esperaríem. No sé si algú ha fet alguna pregunta així perquè no hi ha chansons, però bueno, jo per part meva no tenia massa més dubte, no tenia massa més preguntes. El que sí que, si vols dir per què consideres, no, que és necessari aquest llibre, sobretot per la gent que no se l'hagi llegit i que potser no sigui militant, que jo entenc que un militant, una persona que militi sí que hi troba un encaix, no? dins de la seva activitat política diària, per dir-ho així, però algú que no militi potser no tant. No sé si em podries dir alguna cosa. No sé, bueno, ara per dir així, com que el llibre té com un subtítol, que bueno, ara no recordo, però com que diu, són una mica les característiques del camarada, no? Que és com la disciplina, l'alegria, l'entusiasme i això, i el coratge. Llavors, bueno, jo com a mínim, per lo que deia això dels temps difícils, tot i que també siguin temps interessants o de la sensació aquesta de falta de confiança o de desesperança que molts cops doncs, jo crec que més enllà de si ens considerem o no militants, doncs és una qüestió que està per tot arreu, no? La incertesa del moment, i que aquest llibre doncs, planteja, a mi com a mínim sí que ha sigut una mica de llum o d'aportació d'esperança i de ganes de seguir, no? I que tot i l'acceptació o la certesa de que tot això que planteja aquí doncs encara estem lluny segurament d'aconseguir-ho, no? En realitat, no, com deia al principi, no? Que no és una cosa tampoc que s'assoleixi i ja està, sinó que és un camí constant que hem d'anar fent i com a mínim a mi sí que m'ha donat com les eines i els instruments com per tenir la voluntat i el coratge d'enfrontar-m'hi o enfrontar-nos-hi, que és com s'ha de fer, no? Col·lectivament. Llavors, jo realment sí que recomano molt, com he dit, si ara que no podem anar a les llibreries, la gent que no el tingui pot mirar els 2 capítols aquests que s'han fet, que estan a Catarsi, a la web, i crec que en aquests temps, més que mai, és super interessant llegir-lo i, com he dit també al principi, és un debat al que haurem d'anar tornant i això, i espero poder seguir parlant-ne amb moltes de vosaltres. De fet, el llibre crec que és dels que tira de paper, també ha facilitat en digital. Vale. No sé si està en EPUB o en PDF o en què, però està també en digital si el compren. Després ens han preguntat per aquí pel xat aquest, que només toca el Pere, que si ens podries parlar una mica de la justícia que proposa el llibre entre camarades, que és un tema que a vegades, no, justament pel fet de la idea de l'home blanc i que generin com 1000 dinàmiques o 1000 situacions de violència justament per aquest fet, no? Porta molt al debat sobre la justícia o sobre la forma de càstig, per dir-ho d'alguna manera, sense prendre el sentit literal d'aquest mateix. Ella dedica
quasi tot un capítol sencer, no, a el que li diu la fi de la camaraderia, que reconeix o explica que pot ser per 4 causes diferents, no? Pues per l'expulsió, que seria com el que t'estàs referint, o la baixa, que seria més per una qüestió de cop i volta pèrdua de confiança amb les companyes, o bueno, com diferents raons que ens poden portar, diguéssim, a trencar amb la relació entre camarades, no? I una d'elles és l'expulsió. Bueno, o sigui, ella jo crec que parla d'un tema com molt... Ella, bueno, doncs les seves referències, sobretot totes les que van sortint al llibre, sobretot són doncs, de la Unió Soviètica i dels Estats Units, que és d'on és ella. Jo penso que aquí és un tema com prou delicat com per parlar-ne així d'aquesta manera, no? Vull dir, jo crec que és un debat que hem de tenir, segur, i que ja s'està tinguent i que és una qüestió recurrent en els nostres espais, però que donarien per un debat, doncs per un debat molt llarg i això, i supernecessari. Però, bueno, sí, ella parla, no, de que, bueno, justament com que hi ha aquesta idea de l'ideal o de la persecució d'aquesta igualtat en el present, doncs, però això no vol dir que no negui o que no s'hi suposi o que no vulgui respondre a les possibles doncs això, no? Qüestions que s'allunyin d'aquesta igualtat que perseguim. No? I bueno, ella parla doncs, en alguns moments, explica un exemple concret d'una expulsió que es dona a un membre del partit i bueno, sí que fa com una referència o una crida, diguéssim, a la possibilitat de seguir sent camarades, tot i que en alguns moments donats es puguin prendre mesures, no? Disciplinàries, no sé com dir-li, per qüestions d'aquestes. No? Bueno, jo crec que sí que crec com en les oportunitats, no? Que també ella parla, o que hauríem de perseguir que la camaraderia fos algú que no s'acabés, no? Però que crec que és un tema prou delicat que de ben segur que haurem de discutir perquè no ho tenim tampoc super resolt i això. I potser pot aportar una mica de llum a aquest llibre també, no? Sí. No, totalment. Vull dir, vulguis que no, és un llibre que... O sigui, jo també recomanaria molt més que res perquè és el que dius tu de veure una mica la llum, d'endreçar idees, no? Que ajuda molt a endreçar idees de coses que portes pensant tota la teva vida militant, però que de cop i volta vas com un... Saps? Sobretot, de fet, a mi em va servir també per al tema aquest del parlar de les cures, no? Que acostumem a parlar molt de les cures que s'han de tenir dins i fora de l'assemblea i en qualsevol espai polític, no? I quina concepció tenim d'aquesta, si la tenim des d'una perspectiva més individualista o des d'una perspectiva de la col·lectivitat i què vol dir això i com ho apliquem en el nostre dia a dia, no? No sé, jo crec que és un debat interessant també pel fet aquest d'intentar no deixar ningú enrere i reforçar, no? La idea de col·lectivitat i d'allò comú dins d'una assemblea. No sé si en tens alguna cosa al respecte sobre això, més que res per els dies que corren ara, no? Que és especialment important perquè és complicat per tothom i costa, no? Agafar aquesta idea d'allò comú i dir, vale, igual que jo a mi em pot estar costant fent això, el que està al meu costat també li pot estar costant la situació, a l'altre també, i per tant potser buscar una idea més col·lectiva de tot. No sé si vols dir alguna cosa. Sí, jo crec que... Preguntes un moment. No, això de les cures a vegades sí que també és com una mica polèmic, no? Perquè molts cops està com, des del meu punt de vista, mal entès o que a vegades segueix responent com a la idea aquesta de posar l'individu com a centre, no? I posar-nos a nosaltres per davant de la col·lectivitat. I que no és això, no dic que les cures siguin això, però que molts cops crec que sí que estan com mal enteses, no? I bueno, això. Sí, doncs que jo crec que la crida dels camarades justament és això, com que un o una s'han d'entregar com en aquesta lluita col·lectiva o aquest horitzó comú que va molt més enllà i que de fet no
que elimina, per dir-ho d'alguna manera, la qüestió més individual. No sé. No, sí, o sigui, totalment, crec que ho has dit molt bé. Bueno, jo crec que no hi ha més preguntes. Si no et fa res, faig un petit incís perquè volia fer com una altra recomanació. Que jo quan vaig llegir el llibre comentant el llibre de fet amb un company em va recomanar, no, que em llegís una obra teatral d'Albert Camus que és la de Los Justos, que precisament parla bastant sobre el tema de la camaraderia i tot això que hem parlat fins ara, no, també es veu i és com en un format de diàleg amb obra teatral i amb situacions amb les que és més fàcil, no?, fer-te la idea del que parla el llibre i veure l'aplicació real de com aquestes dinàmiques poden afectar a l'hora de participar o en una acció o en qualsevol aspecte de la nostra vida. Bueno, jo per part meva res més. No sé si tu vols afegir alguna coseta. No, ja està. No. Només que tinc ganes vull dir que crec que a mi és un debat que, com tu deies, doncs, o aquest llibre ha posat com d'una forma molt planera, com posa paraules a tot allò bueno, que crec que sí que està a l'ordre del dia o que hem discutit moltes vegades, no? I que, bueno, doncs que tinc ganes, no? M'he quedat com amb ganes també de seguir-ne parlant i jo crec que obre molts fils dels que podem estirar, no? I podríem seguir discutint i que res, espero que ho puguem fer en futures ocasions i amb altres instruments que siguin una mica més no sé, més propers i que facilitin també més el debat. Totalment, igualment. I ha estat un plaer tenir-te i que ens hagis pogut aportar el granet, no?, que sempre s'agraeix veure-ho des d'altres visions i des d'altres perspectives. Bueno, doncs per tancar, si no et fa res, faig una mica de propaganda de demà. Demà parlarem amb el Sergi Cotillas sobre el llibre de l'Esquerra contra la Unió Europea de la Pavitzes, també de Tigre de Paper, i bueno, que esperem que vingueu i prepareu-vos preguntes i això seria tot. Bueno, moltes gràcies i gràcies Gràcies, Nora. Vinga, Gràcies per convidar. Adéu. Adéu.